La plaça dels Països Catalans de la Pobla de Claramunt ha acollit aquest any els actes de la Diada de l'11 de setembre al municipi. L'Ajuntament ha escollit aquest espai per facilitar el distanciament social entre els assistents a l'acte i evitar aglomeracions. L'acte s'ha iniciat amb l'espectacle infantil Enricus se'n va a la selva, organitzat per la xarxa de la Pobla de Claramunt. Seguidament ha tingut lloc l'acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya amb la participació dels membres del consistori popletà. L'alcalde del municipi, Antoni Mabres, ha estat l'encarregat de realitzar el discurs institucional posant en valor la celebració de la Diada. Avui, tot Catalunya celebra aquesta festa perquè ens identifica com a poble, com a gent que comparteix una cultura i unes tradicions. I com a persones que volem viure en harmonia i llibertat. És per aquesta raó que el Parlament de Catalunya, l'any 1980, va declarar institucionalment la Diada de l'11 de setembre com la Festa Nacional de Catalunya. Cal recordar què és el que celebrem l'11 de setembre. Celebrem el setge que va patir Barcelona durant 14 mesos en la Guerra de Successió del 1714. Tot i que significa un dolorós moment històric per la pèrdua de les llibertats nacionals, l'11 de setembre també significa una actitud reivindicativa i de resistència davant de l'opressió i la repressió de tot un poble. Alhora, també és molt rellevant que aquest dia suposa l'esperança d'un total recobrament nacional. Els actes han seguit dissabte amb un concert de Cesc Freixes i diumenge amb la representació de l'obra La Farmaciola del Malalt Imaginari, al Teatre Ateneu Comerciant Bisbal. Tots els actes s'han realitzat amb les mesures d'higiene i seguretat establertes per les autoritats.